Si hagués nascut a Roma fa més de 2000 anys, viuria en un imperi, tindríem un esclau i àmfores al pati plenes d'oli i vi i una estàtua de marbre dedicada a mi. Bon dia! Ens anem a Roma. Estem anant amb cotxe perquè som unes pijes, perquè tornem el diumenge molt tard i jo el dilluns al matí treballo i per tant agafar el bus / metro un diumenge a les 12 de la nit, no. Llavors anem amb cotxe. Estarem 3 dies a Roma, així que acompanyeu-nos. Context d'aquest viatge, me'l va regalar l'Aina pel meu cumple. Jo mai he anat a Roma, porto molt de temps donant pel cul. És una realitat, des que la conec. Que vull anar... Pel cul en París, la vaig portar a París i des de llavors en Roma, fa 2 anys. Perquè no he anat mai i és un lloc on s'ha d'anar sí o sí. I l'Aina em deia, no, jo hi he anat, no vull anar, no sé què. Y evidentemente me ha regalado por mi cumple. Como a París. No paro de llevarte a sitios donde ya he ido. Però jo et porto. I em fa moltíssima il·lusió, tothom m'ha dit que m'encantarà, que és una ciutat preciosa, però bueno, no sé, em fa molta il·lusió. Menjarem pasta i pizza. Tot el dia. I ja està, ciutat de l'amor. Perquè Roma del revés? Amor. Yay! Estem a l'estació de tren, anant cap a Roma. El vol ha anat molt bé, ha sigut molt més curt del que ens esperàvem, perquè teòricament arribàvem aquí a les 10 i hem arribat com a les 9:30. O sigui, superbé, hem dormit una mica, fatal, però bueno, una mica. Llavors anirem a l'hotel, deixarem les motxilles i anirem cap a visitar la ciutat de Roma. Bueno, us vinc a explicar la nostra dinàmica de viatges. I és que l'Aina es dedica a agafar els vols, a agafar l'hotel... Bueno, aquest cop perquè me l'ha regalat, ¿vale? No, però igualment. Però bueno, sí. Llavors, ella fa un document amb absolutament tot el que farem explicat minut a minut i jo em dedico a presentar-me a l'aeroport i a dir, molt bé! I a gravar vlogs. Sí, ja està. La meva cosa fa sort que fas això, perquè si no, jo crec que no podria viure. Treu-me la pelusa aquesta. És que si no, no se sentirà bé. Hòstia! Oh, quina pena! M'agrada molt viatjar amb l'Aina perquè estic com tranquil·la. Hòstia, la policia! Hòstia, quina pòtia! Eso no era la policía, eso era el militar. Hòstia, ejército. Ara, és cap a l'altra banda. Ah, vale. Això, el que està dient que m'agrada molt viatjar amb l'Aina perquè vaig molt tranquil·la. No és que vagis tranquil·la, és que tu vas així. I et porten. I tu la. Claro. Pues això, vaig tranquil·la, sé que l'Aina controla, tal. Llavors, quan viatjo amb les meves amigues, jo faig el paper aquest de controlar, d'organitzar, no sé què. Però amb l'Aina no l'he de fer, saps? Llavors em compensa. Quan has de fer aquest paper, t'agòbia? No. Bueno, m'ha de dependre el moment, una mica. He vingut al meu món. Però a tu t'agrada organitzar. Sí, però després... Sí, no és que jo em sudi la polla absolutament. La Dela, geogràficament parlant, a nivell d'ubicació... A nivell d'ubicació... Aviam, tampoc no sé per què ella no es faci mal al braç, no fos cas que... A nivell d'ubicació, l'Adela és un cul a l'esquerra. O sigui, és una cosa terrible. Depenc absolutament del Google Maps. Què passa? Que el Google Maps
no es porta amb mi. Jo i el Google Maps no som amics, a termes generals. Jo soc de, bueno, doncs m'aprenc una mica la ruta així per sobre i després em guio jo per mi mente bonita. Sí, ella treu el mòbil, mira un cop la ruta i a partir d'aquí ja sap anar. Jo necessito anar amb el Google Maps tota l'estona concentrada que no... Així va. Sí, no, és un puto desastre. Si no s'ha menjat una farola o una paret un dia, perquè... Però és que fins i jo vaig tot, al costat. si jo per Barcelona, si hem quedat a algun lloc que jo no sé on està, vaig amb el Google Maps. Si ella va amb el Google Maps, Barcelona, fora de Barcelona, és igual on estiguis, ella va Google Maps. No som Ai, que maco, mi amor. Bueno, fins aquí el resum de... directament, perquè ja portem 55 minuts parlant. El resum de com són els nostres viatges. I ara vaig a posar planos de carrers absolutament preciosos. És el primer cop que veig el Coliseu en persona. Estem al mur de les fotos, tothom s'està fent fotos i l'Eina vol que ens facin una foto junta. No, de sobte ja no vull tant, Vam marxar. Hola, hi ha un munt de gats. Que monos. Hem vingut al lloc més guiri del món per dinar, que es diu Osteria de Fortanata. No. O sigui, mai m'he sentit, que mones, mai m'he sentit tan guiri en la meva puta vida. Però és com el típic lloc on has de venir, tenen com 5 locals, en plan, que ho fan pasta bona mà, jo m'he demanat carbonara i la Ina s'ha demanat ñoquis. Gràcies. Però es veu que està molt bo, o sigui que farem una mica de review. Però sí, és veritat que és absolutament guiri, o sigui, molt fort. Però està molt al dente, Per mi està massa al dente. Però si tenim els agrada així. Està bo. Que sí. Algo així, tia. Abans de l'arquitectura moderna i encara no hi ha hagut ningú que hagi sigut capaç de construir una cúpula de formigó sense estructures de ferro que la suportin, tan gran com la del Panteó de Roma. Hòstia, amor, m'havies de gravar fent aquest dato d'història? Com de puto massificat està això. Hi ha moltíssima gent, quin agòbio. Però s'ha de venir a veure, evidentment. Molt mono, la veritat. M'està agradant la Fontana di Trevi. El peu de foto del meu post serà: i els turistes es fan fotos on tu i jo vam esmorzar. Em pots fer una abraçada? Ai, em pots fer algú. Bueno, caca prova. Que tinc un brio, ¿sabes? Bon dia! Sí, és que li xupa l'ambient aquesta Dia persona. 2 a Roma. De 3. Són les 7 del matí, 7 i quart del matí. Avui anem al Vaticà, tenim entrades a les 8 del matí. Bueno, aquí unes matinen.
ja m'he aixecat a les 6, em fa un mal al coll. Tinc una pilota al coll, no sabeu, o sigui, desastrós, molt desastrós. I tinc molts mocs, o sigui... Però, sorprenentment, dues coses, estic de bon humor, no estic com dormida, estic molt Jo estic desperta. contenta, amb el primer punt estic bastant contenta, no? Que estigui de bon humor, també fa doncs que jo pugui viure tranquil·la, no? Que el lloc on he invertit els diners i el seu regal del compler no m'estigui explotant a la cara. Són petites coses, són petites victòries. Saps? Petites victòries Sumen. que van sumant. Sumen. Bueno, això, que no sé si es pot gravar, tu m'has dit que no es pot gravar al Vaticà. Aviam, es pot gravar parts del Vaticà, però una vegada arriba de la Capella Sixtina, no és que no es pugui gravar, és que no es pot fer res. A No veure. pots treure el mòbil, ¿vale? Hi ha tanta gent de seguretat, Adela, tanta que va mirant que ningú tingui un puto mòbil obert que no facin una foto de la Capella Sixtina. Jo. Llavors, la tècnica que fa tothom és així. El selfie de papa. I Bueno, un altre. això que la Capella Sixtina no es podrà gravar perquè Òbviament. serem respectuoses amb Déu i anirem suficientment a Què l'infern. acabes de dir? Serem Que respectuoses. serem respectuoses, que jo no ho sé. Bueno, Si no ho som, en general, el nostre dia a dia no és un lema que ens apliquem. En plan, no voluntàriament som irrespectuoses, però, però no sé si som les persones que, bueno, per les que té més apreci. això, que us gravaré el que pugui a dins, perquè es veu que és espectacular i serà superxulo, tot i que a mi Déu i les esglésies com en general em fan bastant respecte, però bueno. Has vist com Serà és guai. aquest Ara anem a restaurant? esmorzar a l'Starbucks perquè no hi ha res més obert. La veritat és que les condicions són bastant tristes, no? Sí, són molt tristes. I directes cap al Vaticà. Hem aconseguit entrar al Vaticano prou ràpid, jo pensava, perquè hi havia una cua enorme, però es veu que la nostra cua era més curta. I després es Todo veu bien. que ens han passat per guapes. Hem passat més ràpid per guapes de cara. Jo pensava que em traurien tot el menjar que porto al bolso, aigües, etc. No m'han tret res. O sigui, de moment ha estat un èxit. Absolut. No m'he sentit mai en la meva vida tan guiri com ara mateix, però... Estàs segura? Jo crec que a London És el que hi ha, és el que hi ha. Fa competència, eh? Sí, a Londres també vam ser bastant guiris, però ara mateix som molt guiris. O sigui, és el que li he dit abans a l'Aina. Si ara em ve un italià i m'emputxa o m'insulta, jo ho entendré absolutament perquè és el que faig jo a Barcelona. Llavors, totalment d'acord amb tu, I'm sorry. Però bueno, aquestes coses s'han de veure un cop a la vida, així que toca passar pel En el meu tumbo. cas, 2 cops, perquè bueno, una és molt romàntica i la porta és la casa de Jesús. Has vist que... El que veiem aquí davant és la Basílica de Sant Pere, que és l'església més gran del món i combina arquitectura renaixentista i barroca amb obres mestres com la Pietat de Michelangelo. La plaça davant de la Basílica, que la cúpula es pot pujar, la podem pujar a peu o amb ascensor i les vistes són les més bones de tota Roma, però costa una pasta i nosaltres som unes rates. Entonces, pues no lo veremos. I ja està. Molt maca. A més amb aquesta llum, no? Romàntic. Queda xula. Acabem de sortir de la Capella Sixtina. Sí, no sé per què jo m'esperava com molt més or, en plan, no sé. Però bueno, increïble, vull dir, hem estat allà un rato sentades, tal. No es pot fer cap tipus de foto ni res, tot i que la gent les fa igualment. I la no fer. Sí, tot en general és molt heavy aquí. Tipo, tots els sostres, com cada puto detall. O sigui, jo sempre penso, quant de temps els hi portarà fer això? És que és una quantitat de temps increïble. No sé, ens hem d'informar perquè no tinc ni idea. Molt de temps. Us recomano venir. Sí,
Li posem 5 estrelles al Google Maps. No, 5 estrelles, 4 i mitja. 4 i mitja? Perquè 25 pavos, ens va costar l'entrada. Sí, no, barat no és, però bueno. Però bueno, és que al final l'església s'embutxava els nostres diners. Llavors, de 25 en 25, amb quanta gent ens ho venim dir? No, és una puta locura. Som unes bastant cantant. Sí, sí. Però bueno, s'ha de venir un cop a la vida. Hòsties, estem on fa res, van enterrar el papa i hi havia com tota aquesta, en pla, aquesta plaça estava plena de penya quan van fer com el... no sé què van fer. Però com l'aire porta dient-m'ho tot el dia que aquest és el lloc tal, perquè com es va veure molt per la tele, saps? Però acabo de fer el clic, és aquest lloc. Molt heavy. La veritat és que la de pasta que hi ha a la ciutat del Vaticano és una cosa increïble. I hem tingut moltíssima sort perquè hem agafat les entrades a les 8 del matí, o sigui, a les 8 del matí, que és quan obren tots els museus i tal, i hi havia molt poca gent a la Capella Sixtina, vull dir, estàvem superamples, no hi havia quasi gent, com hem pogut visitar tot super tranquil·lament, sense agòbios, i quan hem sortit ja és quan començava a entrar moltíssima més gent, o sigui que ho hem gestionat, bueno, l'Aina bàsicament ho ha gestionat superbé i aquesta plaça és increïble. Com pots veure, està decorat per 10 estàtues, 10 àngels, i cadascú porta un objecte que està associat a Déu. Acabem de fer mitja hora, 45 minuts de cua per una pizzeria que està molt al centre, que té bastanta fama, que està molt bona. Jo estic absolutament rebentada ara mateix. Ha sigut un dia de caminar moltíssim, bueno, ahir també. Ens hem aixecat molt aviat avui. Sí, però és que ahir I la bajona està sent heavy, però ahir quantes passes vam fer? esperem que estigui bo. Ahir vam fer, no sé, vam fer com 20.000 o alguna cosa així. 24.000, vale? En tot el dia. Saps quantes portem avui? 15.000, 17.500. Fins al migdia. Sí, són les... Quina hora és? Les 3, quasi? 2:30. 2:30. I hem fet moltes passes. Estic molt cansada. Nyam. Bueno, review del restaurant. Piccolo buco. Estava bo, estava molt bo. No és excessivament car, tampoc és excessivament barat. Home, 15 Però pavos la pizza. Per on està situat, Ja està molt bona, les coses està com justificat són. i està molt bo. O sigui, la massa bona, el tomàquet bo, el formatge bo, es nota que era producte bo. Val la pena fer tanta cua? Sí. Si no tens pressa, sí. Si tens pressa tal, no cal que fes la cua, trobaràs Llocs igual de... Sí, igual de bé. Està bé, però... L'únic que després no tenim pressa, hem vist tot el que havíem de veure avui i llavors hem dit, bueno, doncs mira, doncs fem la cua. Així que guai. I ara estem anant al tercer cafè d'especialitat del dia. No el viatge. No, del dia. Ahir quants vam anar? Ahir vam anar A un, perquè tots estan a casa tres. Sí. Tanquen aquí els cafès d'especialitat, menys els que estem anant ara. Tanquen a les 3:30. I n'hi ha 4. I ahir a la tarda volíem un cafè, però és que no hi havia ni un obert. Hi ha 2 zones de cafès, ¿vale? Hi ha la zona del costat del Panteó, que n'hi ha 3 i tots tanquen a les 3:30. I després hi ha a la zona en la que estem anant ara, que no sabria dir el nom de la zona, la veritat, tampoc soc tan experta, que està lluny, i n'hi ha també 3 i sí que tanquen més tard aquests. Sí. I llavors, doncs, no menjar res, jo no puc menjar res més, no m'entra res més al cos, estic embarassada ara mateix. Sí, no, és que una pizza sencera és heavy. Cada una, i l'Adela se l'ha acabat gairebé tota, Gairebé tota. Tremendo, que la niña té un guisante por estómago. Punt negatiu de Roma, que no té moltes cafeteries d'especialitat. I el paladar exquisit de l'Adela, quan es tracta del cafè, la impedeix completament fotre's un cafè. Clar, jo aquest matí, per despertar-me, he anat a la Starbucks, perquè a les 7:30 del matí, que més hi havia obert,
I l'Adela no s'ha pogut demanar un cafè, s'ha hagut de demanar un té anglès amb llet, o sigui, cagat Maria. Sí. Bueno, això. A veure què tal aquesta cafeteria on anem ara. Crec que és la cafeteria d'especialitat, més d'especialitat, o sigui, tenen 10.000 tipus de cafè, ens han portat aquí totes les varietats, amb totes les... que està tot en Itàlia, que no entenem res, però bueno. Molt heavy, això sí, mireu els preus, o sigui, és absolutament caríssim. Jo vull aquest, me l'he demanat. Però bueno, us fem... De 12 i mig. Us farem review, a veure què tal, a veure si val la pena. Bueno, em volia demanar un cafè de filtre tipus Batch Brew V60, però era absolutament caríssim i no anava a pagar tants diners. I el següent era el V60, i el V60 12 euros i mig. Llavors, com que no volia pagar tants diners, m'he demanat un cappuccino amb llet d'avena, que aquí el fan amb double shot, o sigui que això bàsicament és un flat white. A veure què tal. Quin origen era al final? Com Colòmbia, no? O així. Bueno, Sí. no sé. Bon dia! Són les 8 del matí. Estem a l'estació de tren, o sigui de metro, /tren, i avui anem al Coliseum. Vam passar per davant el primer dia, però avui entrarem, perquè primer diumenge de mes és gratis, o sigui que genial, i us gravarem una mica de tot, últim dia ja. Ties, com que no m'agrada el cafè de l'Starbucks, em demano un té negre amb llet, tipus English breakfast. Fa absoluta mala pinta, però de veritat que està molt bo. Ties, tenim superbona sort perquè avui és gratis al Coliseum, però no tot pot ser maco i han tancat la línia de metro que havíem d'agafar per anar fins al Coliseum. Clar, tenen 2 línies de metro a Roma. Tanquen una, caga't en la puta. Sí. Tota una meitat de la ciutat no et pots moure. O sigui, el del metro de Roma és bastant precari. Llavors, pues, hem mirat el del bus, perquè evidentment han posat un bus alternatiu, però clar, tots els guiris, com nosaltres que anaven al Coliseum, estaven esperant el bus, o sigui que finalment anem caminant, que són 20 minuts, segons el Google Maps, que al final acaben sent 15 i mira, fem una passejada de bon matí. No, superbé, perquè això veiem la Basílica de Santa Maria, que ens la vam fumar el primer dia, Exacte. i ara la veurem des de lluny. Has vist tu? No hi mal que por qué no venga. Pues eso. Ties, ahir no vaig gravar res més, perquè no vam fer res més. Sí, vam anar a l'hotel com a les 7 de la tarda. Mentidera! No era a les 7 de la tarda? No, vam anar a l'hotel a les 5 i mitja, vam dormir fins a les 7. És veritat. Home, 5 i mitja a l'hotel, ties. Però Estàvem perquè estàvem fatades. molt cansades, o sigui, no es podia aguantar, sostenir, no, era insostenible. I vam fer una siesta, ens vam aixecar, vam anar a un puto globo, ties. Fatal. Però estàvem, de veritat que necessitàvem com resting, saps? Ja per què? Sí, ahir ho dèiem que Roma és una ciutat que pots visitar en 2 dies perfectament. sí, en 2 dies vas amb un pet al cul. Vale? I no tens temps de descansar i mors a plors. Sí, Però en 3 dies, si pots prendre-t'ho més amb calma. Sí, si durant el matí vas així amb petit al cul també, allà a la tarda pues, fas més... Chill. Tens temps de descansar. Sí, la cosa és que ahir, clar, ens vam llevar a les 6 del matí, vam anar al Vaticà, vam veure tot el que havíem de veure i, clar, a les 3 de la tarda i ja ho teníem tot vist, tot el que havíem de veure ahir. Mira tu el Vaticà amb l'Adela, ja veuràs que tant de temps no necessites. Perquè l'Adela anava així, fiu, No anàvem tan ràpid, anàvem No, més o menys igual. vam anar lentes, però carinyo, jo amb els meus pares em vaig passar 2-3 hores dintre del Vaticà, tu i jo amb 1 hora i mitja ho vam tenir tot vist. Sí, això és veritat. Vam anar a pavet al cul també, Sí. saps? Jo hem fet pet al cul tot el dia. Sí. Bueno, total, que si teniu un pet al cul en 2 dies ho podeu veure. Si voleu anar una mica més tranquil·les,
3 dies està bé. Llavors, Londres ens va preparar Sí, o sigui, quan- anar ràpid a les ciutats. vam anar a Londres per cap d'any, hem passat 2 dies. No, 2 dies no, 24 hores. Sí, o sigui, va ser 48 hores. I ens vam veure tota la ciutat, anàvem amb un pet al cul, bueno, no. Mai en els meus 23 anys de vida havia fet una cua tan llarga. Quan us dic que la cua dona tota la volta al Coliseu, jo crec que una mica més, no us menteixo. O sigui, és una puta locura. Mira, amor, està començant a avançar la cua. Genial. L'Aina diu que entrarem a les 9:15, són les 8:30. Jo dic que fins les 10:30 no entrem. 10:30, inclús 11, si m'apures. Quina hora creus que han arribat la gent que està a l'inici de la cua? A les 6 del matí. Sent absolutament guiri un dia més. Vale, no sé si ho veieu, però allà, vale, comença la fila. Dona tota la volta al Coliseu i acaba darrere nostra, acaba la cua. No es veu, però darrere nostra. Heavy. Al final, una hora de cua només. O sigui, jo pensava que estaríem aquí fins les 10:30. Mira on estàvem tu i jo. Sí, sí. I tenim l'entrada gratis i entrem al Coliseu. Mai havia sigut tan guiri com ara mateix. Bienvenida a la plaza de María de Trastevere. Siempre lo digo muy bien. Estem a la que teòricament és la millor gelateria de Roma. A veure què tal. Bueno, la review és que està bo, però per exemple el de la crema a Barcelona està molt millor. O sigui, com no hi ha punt de comparació realment. Però bueno, si veniu a Roma està bé. No? Estem ja en el tren anant cap a l'aeroport. 4 hores abans, però és que ja no podem més. Sí, el que hem caminat avui no està escrit. Atenció, tenim, Entre que no funcionava. Tenim dades. Entre que no funcionava el metro, 30.000 passes. I jo crec que o sigui, el d'Apple mai ho calcula bé, o sigui, n'hem fet més de 27.000. Sí, sí. I després el que caminarem dintre de l'aeroport, o sigui, això pujarà 30.000 tranquil·líssimament. Bueno, una puta locura i estem rebentadíssimes. Deixarem el vídeo aquí. Espero que us hagi agradat. Gràcies per arribar fins al final. Què s'ha de dir? Què més s'ha de dir? Principessa? No. No? Què més s'ha de dir? Quan acabes un vídeo a YouTube... No, però què has de dir tu? Gràcies. Gràcies per veure el vídeo. Gràcies, Aina, pel regal. Hòstia. Subscriviu-vos al canal de la meva senyora i like, like i subscripciones i qualsevol cosa ho deixarem a la caixeta d'informació. La descripció. No, caixeta d'informació sempre m'ha fet més gràcia. Bueno, això, que gràcies per veure el vídeo. Adeu!